Salutacions, les càmeres de la televisió local, de Montserrat, d'Alcalans, l'equip de la televisió local. En aquesta ocasió hem acudit a la casa d'Esmaltina, així a la plaça Cervantes de Montserrat, per a conversar amb ella. Esmaltina, bona vesprà, com estàs? Bona vesprà, molt bé. Molt bé. I vostè? Bé, de categoria. Esmaltina Chazán Cerveró, Sí, fa uns anys, crec que va ser en el 2011, no? en 2010. En el 2010 va escriure i va publicar este llibre, La pequeña española, que també ha estat publicat en llengua francesa, i és un llibre pues, que ha tingut repercussió, és un llibre interessant, un llibre que ha estat presentat en els instituts i que no passa de moda. No passa de moda la història perquè és una història que conta Esmaltina, que és la seva pròpia història, fent referència pues, a la seva infantesa, una xiqueta que en quina edat tenies quan... 5 anys. En l'any 39, 5 anys. En el 39. En l'any 39 tingué que exiliar-se junt a seu pare, la seva mare, la seva família, se tingué que exiliar per motius lògicament de la guerra, exiliar-se a França, i ella pues, ha viscut en França tota la vida i té esta casa sí, ve de quan en quan al seu poble, però ton pare fa el tall en França sense tornar en el 70. en el 70. Parlant del poble. Això conversarem ara. Sí, però... I tu tardares també en vindre a Montserrat. 30 anys. 30 anys. Bueno, i què sents quan tornes? Molta alegria. Molta alegria. Jo vinc així i estic 8 dies i m'han fet jove de 10 anys. És així, no? Suposa que al tornar, quan t'escoltares així a parlar valencià i... No, perquè jo en casa, jo com a nit, el valencià és la meva llengua materna. Jo quan així es comencia a dir mamà i Armela, la primera paraula que dic, tot en valencià. I el pare i la mare sempre en casa parlaven en valencià, i els meus abuelos en valencià. Ja, però a França valencià no se parla. Això, quan nasquí i tot això. I després, quan me n'aní, perquè el llibre primer es comença així i després quan se n'anarem. I quan se n'anarem jo arribi a França parlant el valencià i no sabia res de francès i això estigui molt pesat això. I el pare i la mare valencià i jo en ells valencià. Així no passa i després poquet a poquet, jo el que volia en seguida comprengui que passar en França, el primer era integrar-se, aprendre el francès, saber parlar, poder defendre'm, perquè parlant valencià ningú me comprenia. Que diuen, és una espanyola esta. Molt bé, però quan tornes a Montserrat sí que saps parlar valencià, en el poble, clar. Tornes i, bueno, així se parla valencià, la llengua dels meus pares. Ara la meva cosina ve de faltar i la xiqueta li ha dit, tu vols vindre al poble? Ai, tati, mira, no saps, si puc vindre només de sentir-vos parlar valencià ja estic millor. I a mi me passa igual, perquè quan sent parlar valencià, per exemple, els xiquets passen per el carrer i diuen mare, que me fa mal això, que vull que això... Ui, a mi me dona una alegria, me pareix que és ma mare, que sóc jo que estic parlant amb ma mare. Una alegria molt gran, això no se pot comprendre si no tens anat de la teua terra, has sofert molt i després tornes. És una cosa que no se pot contar. Quan has explicat en els instituts el teu llibre, la teva història, què t'han dit els xiquets? Doncs els xiquets estava dient-li a Enrique que els xiquets, sobretot en França, ho han començat ells, perquè les professores me deien i com li donarem les gràcies? Me feien flors, un ram de flors, tot això, com xocolata, jo xocolata no puc menjar, i me diuen com li donarem les gràcies? Jo dic, doncs que me diguen els xiquets que me facin una noteta a cada xiquet que ha vist i que me diga el que li pareix, i el que ell ha pensat, el que ell ha comprès. I és el més bonic que tinc i me diuen les coses que pensen. Molts xiquets és que me demanen coses. La U me digui, se n'ha dit, i jo li vull dir, com pot vostè així somriguent-se i contenta, així, molt bé? I això és del poble, que me digui, no comprenc jo com vostè, en tot el que ha passat, pot perdonar
pues ho perdona tot. Això com és? Jo no ho haver perdonat. Jo dic, no, mira, jo m'haver vengat, me diu, perdona. I jo dic, pues mira, avui me la dones tu, la vengança. Estàs donant-me-la. Puesto que me preguntes així, jo estic encara així, els pares s'han mort, però jo estic així i vos puc parlar de lo que passarem, de lo que vivirem. I la vengança me la dones tu. Ui, podent així dir el que passarem. És la meva vengança, no em vull catar. Ho perdone tot. Va ser testimoni de lo que era el drama de l'exili, no? De l'any 39. La veritat és que aquest llibre que tu has escrit és una història que no passa de moda, podem dir, perquè les guerres contínuament estan, no? Això, les guerres són molt I les guerres, la violència, les morts, les crisis econòmiques que produeixen, les crisis socials, però sobretot també el drama dels desplaçats i dels exiliats, que és el que tu vas viure, no? I això s'està produint constantment. Ara ho hem vist també actualment, el que passa en Síria. Vull dir que les guerres porten això. Com ho veus tu? Jo veig que les guerres sempre són molt lletges i la guerra civil és el més lleig que hi ha. La guerra entre germans és el més lleig, perquè en una mateixa família pot haver el pare que pensa d'una manera i el fill d'una altra, i això és molt lleig. La nora d'una persona i l'home d'una altra, això molt lleig, molt lleig. La guerra civil és la guerra la més lletja que hi ha, trobo jo, perquè jo ha passat després allà la Segona Guerra Mundial, en França, i és lleig, i està en els nazis, i no ha sigut fàcil. Mon pare se n'anà a la resistència, l'ha viscut vivito i goleando, la Segona Guerra Mundial, i no és tan lleig com el que passava així. La guerra civil. La veritat és que va ser una guerra molt cruel, 3 anys de guerra. Molt cruel. Conta'm un poquet el que recordes de la teva infància en el poble. Vivíeu en una casa en el terme, no? Vivíem darrere la serra, perquè mon pare demanà... Vivíem primer en el poble en casa de ma abuela Roseta, carrer de València, número 8. Allí vivíem. Era mon pare, ma abuelo i ma abuela Roseta, i ma abuelo Nicasio. Ma abuelo Nicasio tenia gangrena en una cama en fi, s'havia fet mal i s'havia gangrenat i d'això mort. I ma abuela Roseta hi està en alta. Però mon pare sempre li ha agradat, perdona si alguna paraula no la dic bé, perquè estic en França des del 39 i tinc ja quasi 83 anys. Com que tu pensa que durant tot l'any que estic en França i vinc quasi 8 o 15 dies per any, no dic una paraula de valencià, com que el que estic parlant és lo de xicoteta. Molt bé. I què me dius? Que vivíeu en una... Vivíem ahí en casa dels abuelos. I mon pare demanà a son pare i sa mare que vivien a calle Bonaire, així. I mon pare li demanà la seva herència, la seva part. I l'abuelo li donà 2 camps, els 2 camps de darrere la serra. I se n'anaren darrere la serra i mon pare feu una caseta allí, feu un préstamo i feu una caseta i el seu germà, el tio Ramon, el germà de mon pare, estava en males condicions. No tenien un xavo, així, en males condicions, i no tenien casa verdadera. I mon pare digué, se n'anem tots allà i tots a treballar junts i ja se n'aixirem tots junts. Això era antes de la guerra, antes que esclatara la guerra. I se n'anaren i allí era el paraíso. El paraíso, els 2 camps de tarongers i després feren un horta. Sí, estava al costat, diguem, és el camí de la Reba. El camí de la Reba, al costat, no molt lluny del motor. Sí, el motor de... Per una banda està el motor de 68, que diguem, motor de la Reba, i l'altre el motor de Mar. Així, i els camps estan a mà esquerra i el motor a mà dreta. I allí estava la caseta i vivia. Allí estava la caseta. Però la caseta ja no està, aquesta caseta desaparegué. Però això és la meva història, la més pesada. I allí estàvem i vivíem fantàstic.
El pare feia horta i mon tio era molt treballador i el pare hi feia horta i jo, ja ho dic, estava de només bé allí entre les frutes, les taronges, les frutes i les verdures de l'horta. I la mare anava, i teníem gallines, teníem un cavallet i teníem una tartana i en la tartana la mare agarrava les hortalisses i venia al poble a vendre-les en Matia Roseta. Matia Roseta no venia a vendre, era més pronta ma mare. I se n'anava, les gallines teníem ous i se n'anava a València a vendre ous. I venia els ous i en tot això passàvem de només bé. Com a ministres allí, estàvem molt bé. I així passava el temps, ja ho dic, passava el temps en el cielo sempre azul i molt bonico. I vingué la guerra. Vingué la guerra i entonces se n'anà mon pare, mon tio, a la guerra. I se n'anaren al front de Teruel, que era un front criminal. No sé si hauràs sentit criminal. I se n'anaren. I jo me quedé en els abuelos i ma mare allí. Però quan després passà la guerra i tot això, i així veníem molt al poble, i estava el casino republicà, així n'hi havia que eren republicans i altres que no eren republicans i que eren contra. Però nosaltres, com érem republicans, el pare molt investit, el pare en l'Ajuntament molt investit. I mon tio també el seguia. Tot el que deia mon pare estava bé. El tio Ramon sempre seguia. I veníem al casino republicà, tot això, molt bé, i a casa dels abuelos i tot això. I esclatà la guerra, se n'anaren, i això, molt trist, molt trist. I nosaltres ens quedàrem, i allà estava els abuelos de part de mon pare, ma abuela Pura i ma abuelo Ramon, i estaven allí. I nosaltres ens quedàrem allí, la mare, fins que entraren, perquè València va ser molt rebelde, que ho sabràs, que primer entraren per Andalusia, després Madrid, després Barcelona, per parlar de lo més gran de... València va ser l'última ciutat que va caure. I València, és el que anava a dir, València és la més rebelde. Clar, cau Barcelona i cau València, bueno, s'acaba la guerra. Cau Barcelona, Madrid en seguida i s'acaba la guerra. Això va ser en febrer, març. El 31 de març entraren les tropes franquistes així. Exactament, però molta gent se n'ha anat, però el teu pare encara no se n'ha anat. Entraren les tropes així franquistes i encara estava així. El pare estava en el front de Teruel, com te dic. I entonces, quan s'acaba la guerra i entraren les tropes franquistes així, el pare ja havia tornat del front de Teruel, que ja no valia la pena. Mon tio i mon pare ja havien tornat, però estàvem així, a la guerra. I el dia que entraren els fascistes vingueren perquè els de l'Ajuntament feren una festa gran per recibir les tropes. I nosaltres, ma mare, mon pare i jo, estàvem, me'n recordo molt bé, estàvem en la plaça de l'Església i estava el jefe de les tropes dient que ara Espanya anava a pujar molt i anava a ser molt bonico. I tot estava molt bé i jo vaig sentir que mon pare deia a ma mare, Elena, quan acabava un poc el discurs del jefe, li digué, Elena, me'n vaig al monte. Li digué a mon pare, era ja a les 11 o les 12 com se va. Eixa mateixa nit se n'anà. Eixa mateixa nit se n'anà al monte. I la mare diu, ai, Pepe, tu no passes pena que jo conegui el monte. Jo te donaré notícies, no passes pena. Això és el que jo m'ha dit. I quant de temps estiguessin ocult en el monte? I això no te puc dir de quant de temps, però me pareix que estigué un mes aproximadament. Perquè ja prengueren una decisió d'anar-se'n. I nosaltres li digué a ma mare, tu ves a casa de mon pare i ma mare, en la calle Bonaire, ves allí i no m'esperes, que no vindré, però segurament que vindran a per mi. Així va ser. A les 6 del matí, tocant les tropes, en un del poble, que ens denuncià a ells, i anar a acompanyar-los. On pensava que estava mon pare, ell pensava que mon pare estava...
I vingueren allí i la mare els digui no, no l'han vist, no sé. Però jo penso que seria molt difícil després, perquè clar, abans d'acabar la guerra la gent que s'anava per la frontera en Barcelona, a França, però ja després ja quan els nacionals ho han ocupat tot, han tancat les fronteres, bueno. No, entonces, a primeries, quan vingué la tropa franquista, no tancà Franco enseguida les fronteres. Heu deixat 15 dies, 3 setmanes, no ho sé, jo era massa xicoteta. I podia entonces anar-se la gent. Però el que passava és que estava jo era un obstacle, se diu obstacle. Obstacle, sí. Obstacle. I jo era per als meus pares. I nosaltres estàvem, quan passava tot això, el pare se n'havia anat al monte. I en la mare anàvem als abuelos, perquè ella venia a veure son pare, que estava mal i tenia gangrena i que morí, i se n'anàvem allà, a la serra, perquè era la nostra casa. I anant, la mare me deia, tu no passes pena, perquè veus que parlen de guerra i tot això, i tots aquests soldats, tu no tingues por. Que la mare te promet que se n'anem a fer un viatge preciós, se n'anem a Mèxic. Ja tenim els papers. I teníem papers falsos, però els teníem per anar a Mèxic. I se n'anem a Mèxic on fa un bo i la gent molt simpàtica. I jo deia, doncs si se n'anem a Mèxic estem salvats, i se n'anàvem allà. I jo me quedava en els abuelos i ma mare venia a veure son pare i una volta venint a veure son pare la pararen els soldats franquistes i li digueren vostè ara té que dir abajo los republicanos y viva Franco, alçant la mà. I diu, això no ho dic jo, això ho feu molt mal per haver pogut matar-la en l'acte. No sé per què, que no era la nostra hora. I digué, no, és que hi havia una cocina. El carrer de València, després fa una plazoleta, doncs ahí la pararen i li pegaren i la feren, quan arribava estava plena de sang i li passaven la pistola, li passaven així, com diguen, si no ho dius, te tirem. I no ho digué, però això ho feu mal, perquè volien viva Franco i després te'n vas i ja està, però no. I entonces arriba ma mare una nit aixina, tota mal. I el meu abuelo encegué un gran foc que estàvem encara a primers d'abril i se n'anà a per mon pare, que ell sabia, perquè jo veia que meu abuelo se n'anava en menjar i jo ho comprenia, que se n'anava per mon pare, jo ho comprenia, però ningú dia res i jo tampoc. I ma abuela pura, vinga, plor, tot el dia plorant, en un mocauret banyat de plor, només feia que plorar i resar. Mare de Déu, aquesta pobra dona. I ma mare arriba així, ma abuelo se n'anà per mon pare arriba, què ha passat? I ma mare li ho contà, pobreta així, que no podia ni adreçar-se del mal que li havien fet. Estava així, i contant-ho. I mon pare li talla el dit i diu, Elena, prepara tot el que pugues, se n'anem en seguida. I això era ja tard, segurament serien les 11, les 12, no ho sé, tard. I diu, ai Pepe, mon pare s'ha mort, així que venia de son pare i s'havia mort, això se m'ha oblidat de dir-te-ho, que estava de cos present son pare. I diu, Pepe, deixa'm per lo menos acompanyar a mon pare demà. No, Elena, demà serà massa tard, se n'anem en seguida, mon pare firme. Mon pare se n'havia anat de l'escola als 9 anys i era molt intel·ligent, normalment, naturalment, i sabia que seria tard. No, agarra el que siga per anar i se n'anem per el monte, com que ni maleta ni res, perquè si mos veuen una maleta seguida mos pararà, sense res. I se n'anaren. I aquella nit, això sí que me'n recordo. Una nit, jo la veig negra la nit, potser no estava negra, però com jo tenia el cor negre, i el pare me digué, sí, perquè jo el tiré de la mànega, però sense dir res, mirant-lo, com diguen tio, i el pare me digué, no pots vindre amb nosaltres esta nit, és impossible, Martina, tens que ser razonable i així estàs en els abuelos i a creure el que te diran i a fer el que te diran, com una doneta que quan vols ja saps. I la mare m'abraçà plorant i me digué, no te preocupes que vindrem a per tu, jo no me'n vaig sense tu. I se n'anaren.
me quedé en los abuelos, pero después vine así al pueblo y tan pronto estaba en cama tía Emilia, al número 5, tan pronto en cama tía Roseta, que era y la abuela, pero tots estaven tristes, molt tristes. I així, vinga professors en el poble. Sí. I el que no anava... I, clar, tu te quedes així, i estos pares se n'havien anat, se n'havien segurament a València, no? A València, a casa d'uns republicans que els amagaren. Vale. I allí els feren, ja tenien els això per anar a Mèxico. I després, quan pogueren, pues una dona de Montroi, que era republicana, vingué en el cotxe de línia i jo no sé com, digueren que ja me'n podia anar. Però jo me'n tenia que anar fent com si xuàrem, saps? Sí. Perquè jo no podia agarrar ningú macuto de res. Entonces me posaron 3 bates, la una damunt de l'altra. Per anar-te en el cotxe de línia? Anar-me en el cotxe de línia. I Però qui t'acompanyava? ma cocina, la Milieta, que ha mort este any. Sí. Milieta, tu l'has conegut? Més major que tu, era? 4 anys més. Ai, Jo però tenia 5... aniries en un adult també, o no? No, per què un adult? No? Tu com creus que... Ai, però el cotxe de línia anàveu les dos? No, m'esperava en el cotxe de línia una dona de Montroi, que era republicana, però no era una dona d'ací del poble, perquè no caigueren els soldats de Franco que estaven així. Entonces, o sigui, hi havia un contacte ja entre la gent... Hi havia un contacte verbal, perquè no hi havia telèfons, ni SMS, ni res de tot això. Llavors vas en esta dona de Montroi, en el cotxe net, te'n vas a València. Me'n vaig en Milieta. Carrer Major, hasta el final del Carrer Major, estava la parada. Sí, però també te digueren que tenies que canviar-te el nom. Ara, anava a dir-te-ho. I aquesta dona, jo no la coneixia, però enseguida me digués, Martina, vine. I me diu, enseguida, molt sèria, tu, ara, Martina, olvides el teu nom. No te diuen els Martinats a Sant això, te ho olvides. Jo dic, sí? Sí. Però com jo creia que se n'anàvem a Mèxico a un viatge molt bonico, pues a mi que no me digueren els Martina. I me diu, ara te diuen Nieves Campos. Bé, no se t'olvide, Nieves Campos. I no parles a ningú. Si algú te parla, tu mut, no parles a ningú. I arribarem a València, a casa dels pares, i l'endemà, enseguida, anarem a Mèxico. I quan arribarem, l'últim barco que Franco dia, se n'havia anat les vísperes, el dia antes. Entonces no podíem anar. I entonces se quedan el pare i la mare molt desgustats. Un desgust, el pare un desgust. Elena, no hi ha altra manera més que anar a França. A França? Ma mare diu, però si no sabem parlar una paraula, perquè a México parlen espanyol. I diu, tu tens una idea millor? No, doncs a França. I jo dic, doncs a França serà un altre país, a lo millor bé, però comprenia... I a França com anàreu? I a França... També teníeu contactes per anar a França? I entonces tornàrem, i aquells molt malhumorats, perquè si haveren sabut que estàvem amagats, els haveren fusilat. Els pares, d'acord, però a ells també els haveren fusilat, això estava molt rigorós. I entonces digueren, pues ara ha fet papers falsos, n'hi havia molts republicans, molts de l'altre costat. El que passa és que després, en la repressió franquista, pues tots callaven, tenien por, perquè el que més i el que manco de la meva família sigueren tancats. I així la tia Roseta i el Montió Ramon se tingueren que anar del poble perquè les persones del poble les tiraven pedres i se'n anaren al Val. No te creus, estava molt mal. I anàreu, on anàreu? De València on passàreu? I de València coneixíem a unes persones republicanes que justament quan el llibre, fèrem el llibre i fèrem una festa així en el poble, estava encara les 2 xiques, que hi havia 2 xiquetes on anàrem, de la meva edat. Jo jugava en elles a Xina, i ara s'han mort, però entonces encara vivien i encara ens fèrem una foto juntes i tot. I anàrem allí al Tibidabo. Primer a Barcelona, dins de Barcelona, després no, i jo me tenia molta por i anàrem al Tibidabo, a d'altres republicans. I mon pare caigué molt mal d'un quixal, tingué un fleco i no podíem cuidar-lo, perquè no podíem anar a farmàcia, no podíem cuidar-lo, estàvem amagats. Quan venia una persona me posaven baix del llit. I me posaven allà al fons i tu res. Jo no tenia por,
perquè estava un pare i ma mare, quan és xicotet, ton pare i ma mare ho salven tot. Puesto que estaven ells, no podia arribar-me res, i pensava jo. Però allí ho passaren molt mal, i el pare en 40 de calentura, 41, i una nit li diu, José, li diuen, s'ha mort, li diu a ma mare, Elena, el Pepe és mort, està morint-se, i ma mare diu, ja ho sé, José, ja ho sé, però no t'apures que si ve la cosa l'enterrarem en el corral. I jo que jugava en el corral en les altres xiquetes, i no volia jugar en el corral allí, me feia por. No me feia por la mort, quan tens 5 anys no saps el que és la mort. És una ausència, i tu creus que la persona va tornar. Però el que me feia por és que xafàvem allí. Jo dic, ja no jugo en el corral, em diuen, tu, aquesta xiqueta és molt tonta, ara no vol jugar en el... Bueno, així no. I d'ahí... Tenies aprensió. Tenia aprensió a xafar. I jo dic, ma mare diu que l'enterrarem en el corral. Bueno, i d'ahí passareu a... I d'ahí anàrem en un autobús de València a Barcelona en el tren, me'n recordo molt bé. I en el tren la gent cantava Cara al sol con la camisa negra, ja ho sabràs? Sí. Que tu bordats rojo allí. I ma mare me deia, cantas Martina, filleta, canta, Nieves, canta Nieves. I jo cantava. I passava un soldat i me digué, ai, mira que guapeta eres. I com te diuen? Nieves Campos. Molt bé, canta. I així arribarem a Barcelona, mon pare se posa bo, de seguida, en altres papers falsos, per a la frontera. I arribarem prop de la frontera, el poble no me'n recordo quin era, però prop de la frontera. I d'allí se n'anàrem a peu, en els papers falsos se n'anàrem a peu a la muntanya. I el pare se n'anà primer, per obrir camp, i nosaltres se n'anà de nit. I nosaltres estiguérem en un hotel, una cosa lletja. Me'n recorda que jo ja, entonces, ja tenia por. Ja veia que la cosa estava molt lletja. I tenia por. I no me'n recordo el nom del poblet ni de res. I anàrem. I quan passava un cotxe, per si les mosques, ma mare me deia, fes com si tingués ganes d'orinar. I feia com si orinava. Hasta de nit, i me deia, mira, veus el pare? El veus? Ara, quan se faci de nit, anirem. I així, quan se feu de nit, anàrem, i no teníem res, perquè si haguérem agarrat sàndwich, que entonces no seria sàndwich, però si haguérem agarrat un entrepà i això, haguérem dit, estos és que se'n van, i mos haguérem denunciat. Entonces no teníem res a menjar. Estiguérem 4 nits i 3 dies per la muntanya per passar els Pirineus. No te cregues que està fàcil, els Pirineus. Això seria ja en el mes de maig, no? Ja, entonces seria perquè entre pitos i flautes passar un mes antes que vingueren, que passar, i després la malaltia del pare i tot seria les tropes arribaren en març, final de març, abril vingueren a recuperar-me, mayo, ja seria finals de mayo a primers de juny, per ahí. Juny del 39. Del 39. I entonces pues estiguérem, ja t'he dit, 4 dies i 3 dies i 4 nits. I jo pues els peus en sang i jo deia, pues tinc fam i tinc set, però no tenen res. Jo veia que no hi havia res i no dia res. Jo comprenia que jo havia sigut un fren per ells, que volien, i ma mare no volia anar sense mi, i jo no dia res. Tenia fam, i el pare havia acollit avellanes i me donava les avellanes i menjar-me això de sopa. I després, baix d'un arbre, me feia un llit en rames de pi, que és mollet, me feia un llit. I jo tenia fred. I tenia fred, feia fred de nit. I li deia, mare, tinc fred. I ja ho sap la mare. No, però tinc fred, de veres de fred. I jo deia, pues ma mare, jo li dic que tinc fred i diu que ja ho sap, i ja. I jo, després callava. I després m'adormia de cansancio. I la primera nit tinguérem molta sort, sempre hem tingut sort.
tinguérem la sort que passaren, es veu que ens denunciaren en l'últim poblet on passaren, i anaven soldats franquistes buscant-nos, i anaven parlant, i era una nit d'estrelar clara, i no ens van veure. El pare i la mare estaven al costat meu i jo dormint. Si en aquell moment dic jo, mare o pare... I quan sabeu que heu plegat al primer poble francès? Com se donava? Pues entonces, ja t'he dit, 4 nits, i el tercer dia, quan amanegué, estaven mon pare i ma mare em deia, t'has equivocat, així, mira, que no, dona, així són les aules franceses, així són... Bueno, i 2 homes que vingueren. I jo dic, ai, ara pues... I estos homes digueren, vosaltres sou republicanos? I el pare digué, sí. Perquè de totes maneres, bueno, s'havien assegut, però no eren soldats, anaven vestits de campesinos. I diu, vosaltres sou republicans? Sí. Nosaltres som passadors, que passem les persones d'un costat a l'altre, no vos denunciareu, esteu en França. Ai, en França, que bé! No sabia jo com se m'esperava. Eren republicans també, eren espanyols. Sí, eren espanyols, però espanyols ja en França des de molt de temps, que estaven morts de fam així i se n'anaven a França. Així no mos miraven. I mos digueren per a on teníem que passar. Esteu prop de la frontera, però no abaixeu que estan els duaneros i tot això. Teniu que passar per ací, mos ho digueren. I mos digueren, quant de temps esteu? I diu, doncs ja 4 nits. I un dels homes diu, 4 nits, doncs la xiqueta tindrà molta fam. I agarrar un pa, el pa partir i li donar la meitat del pa a ma mare. I mos assentàrem allí i jo més contenta, ja estava Franco lluny, ja estàvem en França, estàvem salvats. I la mare va partir, me donava el pa. Jo dic, no, 3 parts. El pare també té fam i tu també tens fam. Així, mos menjarem aquell pa, que pareixia més bo. És que quan no menges, després se te'n va un poc la gana. El primer dia molt mal, el segon també, però el tercer ja no tens tanta fam, se te'n va. El més roïn és el fred. Per això dia jo, tinc fred, però fred i fred. I Esmertina, com va ser l'acollida per part dels francesos? Perquè clar, la república, tu saps que la república demana insistentment, en la guerra, demana insistentment de França, Anglaterra, o sigui, les potències, digueren aliades o republicanes també, que els ajudaren, i s'ajuda no va vindre, va? No. Després, quan acaba la guerra, els exiliats anaren a un poble de França perquè estava ahí al costat. Va ser un poble que va rebre molt bé. Però clar, en França la gent, els exiliats, se n'anaven com vos van rebre, perquè també la gent que se n'anaven republicans aportaren al país, a França. Molts s'incorporaren als exèrcits perquè tingueren que combatre també als alemans. Sí, mon pare se n'anà a la resistència en seguida, perquè després vingué, l'arribar a França, anàrem a peu, perquè hi ha un poblet antes de Perpinyà. Perpinyà està un... No, però me refieres com va ser l'acolliment. La gent estava a favor, no estava a favor? No, ells donaven pena. Tu comprens que tanta gent passava dient estos estan invadint-nos? No. El que passava és que a primeries els acollien, però saps com els acollien? Els ficaven, tu veus el Mediterrani, totes les platges del Mediterrani a camps, però en l'arena. Camps concentrats, la gent concentrats. Però sense ningú barracament, que ara se veuen els sírios i tot això, molts pobrets, molt trist. Únicament l'Alambrada, tenien la valla allà. Tenien la valla de l'Alambrada com si haguérem sigut pistoleros i rodant els gendarmes francesos, la policia francesa, entonces eren senegalesos, perquè el Senegal era francès, era una colònia, i en els cavalls rodaven perquè no s'escapara la gent, i així els recibiren. I molts, com ja no hi havia puesto, però nosaltres passàrem després de tot això, com ja no hi havia puesto en els camps, es ficaven en trens i els diuen ara, així no hi ha puesto, pues aneu al nord de França, en este tren vos duran al nord de França i allí tindreu un camp ben arreglat, tot mentira.
els portaven a Franco. I Franco, quan arribaven, els fusilaven. Així molts se'n moriren. Molts. I la gent que ho sabia, i ara ho he sabut jo més bé, perquè a voltes vaig al Pertús i parlem en persones així, perquè parlen així en català, i jo dic, no, jo no soc catalana, soc valenciana. Ah, sí? Jo dic, des de la guerra. Des de la guerra? Ui, quan se'n moriren? Jo dic, sí. I una dona d'allí m'ha contat, es ficaven en els trens? Jo dic, ja ho sé, i els enviaven a Franco. Diu, sí, i nosaltres tiràvem pedres al tren a veure si mos sentien i dient, abaixeu que vos envien a Franco! I n'hi ha que abaixaren, se trencaren una cama, però se quedaren i se salvaren. Veus com mos acolliren? Però nosaltres tinguérem molta sort, però quan arribàrem els camps ja estaven saturats. No hi havia lloc. I entonces anàrem a uns cosins, teníem diners segurament, que anàrem, agarrarem un autobús i anàrem a Rústiques, un poblet que se diu Rústiques. I anàrem allí, que era una cosina que s'havia casat amb un francès i aquell feia una cara. Jo dic així. I se n'anà seguida per la policia. Vingué la policia a exposar a mon pare i ma mare, com si havien matat a un, i a mi m'agarraren en una sarpà i me posaren allí en una, com se diu, un celular dels gendarmes. Sí, un calabós, una comissaria. No un calabós, a la comissaria. Però la comissaria d'aquell poblet era Carcassona. I entonces anàrem a Carcassona, parar el cotxe i ese celular davant de l'orfanato, i que eren dos monges, m'agarraren a mi en una sarpà, i au, pa dins. Jo dic, això és una de les coses més lletges que passi. Sense saber dels teus pares? No, els pares estan allí exposats. Primer me posaren a mi en l'orfanato i vingueren els pares i els gendarmes al mateix temps. I la mare me digui, no passes pena, Martina Nieves, tu no passes pena, que el pare i la mare vindrà. Això és impossible, s'han equivocat. I el pare digui, els francesos són democràtics i això no, és un equívoc. I me digui, quan este equívoc estarà passat, el pare vindrà. Tu firme així. I a veure si ara demostra si eres una xica padrina, me digui el pare. I la mare me digui, no passes pena que vindrem a per tu. Però jo que els vaig veure anar en els gendarmes, en la policia francesa, i aquella que m'agarrava en una sarpà, me diu, això, perquè sí. Jo no tenia res, només sabia parlar que valencià, res, i no sabia resar. Això era el més mal. I allí se resava de matí a migdia per l'esprà, de nit, tots això. I aquella monja, quan passava, darrere, me pegava així al cap, pessigant-me, però de mala calanya. I perquè no resava, jo no sabia resar, i encara en francès encara menys. I es veu que se posava nerviosa, era una pobra dona, jo li ho perdone molt. Eren monges allí i es veu que s'avorrien i tenien, saps, moltes monges les feien monges perquè eren famílies numeroses i si el retorn n'agarrava un, doncs ja en tenien un de menys per menjar i se feia el retorn un monja. Passaven les coses així. I després d'esta... I les dones estaven mal, tristes. I després diguem d'esta... I després estigui 3 mesos allí, que me pareixien 3 segles. En l'internat este? Sí. I jo no anava mai fora, perquè com se diu els que estan en l'orfanato? Els orfelinos, no? Les orfes. Els orfes estaven allí, però anaven a passejar-se 2 voltes per setmana, però jo no. Jo estava com una càrcel de xiquets, jo no eixia a ningú puesto. Jo estava castigant. I els xiquets no me parlaven perquè es començaven a parlar-me i jo parlava valencià, no comprenia. Però així estigues 3 mesos allí intern, hasta que ja diguem... I hasta... Els pares estaven en la càrcel, els pares es posaren en la càrcel. Però per quin motiu? Per el motiu que eren republicans i ja no hi havia prou de republicans i en els camps ja no hi havia puesto i
esperant que s'arreglara la cosa, que digueren d'on veníem, què havíem fet i tot això, però nosaltres no diguérem el nom. El pare, el seu nom, José Pérez, ma mare Pilar Bayarri i jo, Nieves Campos. I donaren aquests noms. Ells en la càrcel, jo en l'orfanato. Quan els juzgaren, el jutge allí, juzgar a la pare i la mare i els digueren si estaven d'acord. D'acord de què? Si no havien entès ni una paraula de lo que diuen. Però per què juzgaren? Es juzgaren perquè no tenien que haver passat a França, puesto que la guerra ja estava la guerra d'ací, d'Espanya, ja estava tancada. Franco manava en Espanya. Quina idea tinguérem nosaltres d'anar-se'n? Perquè el pare estava condenat a mort. Seria perquè passaven sense papers, diguem d'alguna manera, no? Sí, tenien els papers de Pilar Bayarri, de José Pérez. No ho comprenc molt bé, però vale. És així. Es juzgaren i al final digueren, I al final digueren. Esta gent és una pobra gent que és granada d'Espanya. Però digueren, nosaltres així no podem mirar recibir i ara nosaltres som amics de Franco perquè era Petén entonces el que manava i Petén era nazi, no era nazi, però molt amic dels nazis. I ens digueren que allí no podíem estar. I com no teníem ningú amo que se fera compte de nosaltres ni ningú familiar, doncs allí ja érem massa boques pac a Espanya. I ens expulsaren de França. Esteu expulsats i teniu 15 dies per anar a Espanya. Però no ens portaren a la frontera, ens deixaren en Carcassona. Tu m'entens? I el pare i la mare vingueren a l'orfanato. No sé com pogueren, però vingueren a l'orfanato a per mi. Ma mare estava pentinant-me i arreglant-me perquè quan vingueren, jo tenia tanta por a les monges que me pegaven, quan vingueren a recuperar meus pares tenia tota l'esquena, tota morada, dels latigassos que me donaven. Perquè diuen que jo era espanyola de merda i una ladrona, i que només hi havia que lladres així. Això ho diuen les monges. Les monges, i que jo era escòria. Jo no sabia el que volia dir, vermina me diuen. Jo, escòria, què serà això? No ho sé. Però mal, molt mal. Jo me guardava, ho conto en el llibre, me guardava galletetes per fer-les una ofrenda als pares i me digué aquella monja que les havia robat a la cuina, jo les galletetes, figura't. I les tirava en terra i digué als altres que jo només feia que, com tots els espanyols, un lladre més. I que, bueno, això era impossible. I castigar tota la nit ahí en les mans aixina, i a resar, no sabia resar. Jo feia, com feien ells, ja està, però no sabia resar i no sabia parlar francès, però ja sabia parauletes de francès i quan vingueren, pues la mare em diu, filla! I jo, firme que jo dia, esta me va pegar en el latigazo i no anava a que la mare. I el pare ho comprengué, vingué m'agarrar al braç, i jo xicoteta, m'agarrar al braç, i mentre que estigui en l'orfanato, ni una llàgrima, perquè jo era la fierte espanyola, pues no volia plorar, perquè aquelles, bueno, vinga a pegar-me en el latigazo, i jo no plorí, ni una llàgrima. I en seguida que isquérem i passàrem els escalonets de l'orfanato, me posé a plorar, m'agarré a la mare, però què t'ha passat? Què han sigut mals en tu? No, si jo ja sé parlar unes parauletes de francès. Ah, sí, mira, i què? I anàrem, estàvem contents i no me podien consolar. I tenia els ulls xuflats, i llavors trobàvem una font, la mare me llevava els ulls, això. Passa un cotxe, veus el que són les coses, que no eren la nostra, han tingut sort. Passa un cotxe i diu, vostès són refugiados republicanos? I meu pare diu, sí, xiquet, sí, i estem expulsats. Parlava l'espanyol molt mal, però se comprenia, que era un francès que havia estudiat espanyol segurament. I els digué, pugeu al meu cotxe. I mos pujar, de lo més bé, anàrem a un restaurant, pa mi, galletes,
En fi, molt bé, i els pares i tot, jo suc de fruta i de tot. I el pare li explica que havien estat en la càrcel 3 mesos i jo allí en l'orfenat i tot això, i que volia anar a Toulouse perquè li havien dit que xapurrava un poc el castellà, li digué que en Toulouse hi havia una associació que era una associació espanyola que s'ocupava de les persones en dificultat, perquè el pare digui, tenim 15 dies per anar-se'n, estem expulsats. Diu, doncs aneu a ells, ara, mos pagar el viatge de Carcassona a Toulouse, mos donar diners perquè quan arribàrem a Toulouse tinguérem per agarrar un autobús o el que era. I anàrem a l'associació. Després de moltes penes, trobarem l'associació i allí ens diguen, ai, pobre, nosaltres no podem fer res. Ara, han passat anys que no podem fer res, no podem fer res. I hi havia una dona, una dona i 2 homes, i la dona li digui, aquesta xiqueta no la podem deixar anar a quedar-se baix els ponts, no vos pareix a vosaltres? I un digui, doncs sí, anirem a veure si això del restaurant els poguera agarrar, ja veurem, mirant a la xiqueta potser li fa pena i s'agarrarà. Anàrem al restaurant i ens digui, pareu-se així, allí en la cera, a l'altra cera, estava el restaurant així a dreta i a la cera, com xitanets, saps? Sí. I ens diu, espereu-se ahí, perquè aquest home no sé si voldrà. I nosaltres, el pare i la mare, veiem que deia que no i que no i que no volia espanyols i ja estava bé dels espanyols, que no. I entonces torna aquell, diguem-nos, però quan ell torna ja ho sabíem el que anava a dir-nos. Jo de veure com el gesto, perquè estava tot encristal·lat i es veu. Pues jo dic, pues no. I ma mare caigué, li agarrà un desmai, y de agarrar que, bueno, se queda mal, muy mal. Y entonces, pues, les feu pena. Y el del restaurant y el home que nos acompañaba agarraren a ma mare, la dugueren allí y mos cobijaren. I vingué un metge més serio que un cocot, i allí mira ma mare i mos digué que estava en el coma i que no sabia si li feu una injecció, li digué i mos digué que li tenim que parlar, que a lo millor sentia el que diem, perquè ella a veure si retornava. I nosaltres allí amb mon pare tota la nit i li diem, no mos deixes, mare, no me deixes, què farem? Què farem més Quina malaltia tenia? Ninguna malaltia, el coma, estava en el coma. Però se desmayava per... Se desmayava de totes les peripècies que havien passat ja. Què te pareix poc? I se desmayava d'això. Però encara com se desmayava, perquè això mos salvà. Aquells mos cobijaren, li trobaren faena a mon pare, perquè què passava? Que la guerra encara no estava declarada, la Segona Guerra Mundial. La declararen en seguida, després en setembre. I vos pillaven en la zona ocupada o no? No, en la zona lliure. En la zona lliure. En la zona lliure. Però en la zona lliure no estava la cosa clara, eh? No te cregues que era la llibertat, què va? Estaven tots, igual que així, però sense guerra. Estaven els que eren dels nazis i els altres que eren republicans. Igual, com així. Ja, però no tinguéreu els francesos, no vareu veure, els alemans, no vareu veure a l'exèrcit alemany. Ah, sí. Perquè primer estava la meitat de la França ocupada i després tota la França. I després vingueren i el pare se n'anà a la resistència i en ma casa era la sede del partit republicà espanyol, que eren tots, serien comunistes, però mon pare no era comunista, era de la CNT. Que no era el comunisme, i no ha volgut mai agarrar el carnet comunista. I si jo no soc comunista, jo soc més anarquista que comunista, i no l'agarra ell. Però en fi, en els comunistes i en tots els republicans, i la sede era a casa. I entonces, tots els d'allí, allí en la zona lliure, però allí de lliure no hi havia res. Enseguida vingueren els alemans i ho ocuparen tot. I enseguida jo no sé, però jo sé que després estava tot ocupat. Com a mon pare li havien trobat faena,
se n'anàrem al Gers, un departament del Gers, que feia molt de fred també allí, i se n'anàrem allí a viure allí. Això que és més al nord? No, sempre en el sud, Sempre. en el sud però fred, perquè és un clima continental un poc, no era prop de les platges i tot això, era Però ton continental. pare formava part també de la resistència i tot això? Clar, Sí. mon pare se n'anà en seguida a la resistència. En seguida que hi hagués resistència se n'anà a l'EPFI, que són forces franceses de l'interior. Se n'anà de Gaulle, en seguida de Gaulle digué no, això no és la pau ni res. No vos conformeu, ja ho sabeu, el discurs de Gaulle, crec jo, Sí, sí. ho sabereu així, després. I mon pare se n'anà. En seguida no, perquè en seguida no podia anar-se'n tampoc, estava treballant i se tenien que obrir camí i no teníem casa. Ens donaven una quadra tota plena de ratolins i de, com se diu, escarabats. Tu saps el que és? Clar, Sí. escarabats. Sí, escarabats. I el pare em deia, no tingues por, Martina, tot això anem a arreglar-ho tot, la mare ho emblanquina de blanc i veuràs que estarem així, ole. Però ole no teníem ni llenya per coure els aliments. I un xiquet que contava jo en una escola en França, en Elbe, i me diu, no tenia vostè micro? Com no teníem llenya, jo les deia que no teníem llenya ni diners per comprar-ne i que no podíem cuinar. I diu, que vostè no tenia micro? Com vol? Els xiquets no se donen compte, no comprenen que entonces ni micro, ni telèfono, viuen com ara. Això era fa molt poc, un mes antes de vindre. I em diu, ¿vous n'aviez pas de micro? I dic, no, el micro no existia. I conta'm també, no te canviares així el nom per seguretat, te digueren Nieves per seguretat, però quan t'aplegues allà a França I quan arriba a França, no? Te diuen, quan arriba a França, Esmaltina, este nom és el que és Esmaltina. quan arriba a França, la dona que mos cobija, és que era la dona, marit i muller, i la patrona diu, vaig a ocupar-me jo d'esta xiqueta, però té una cara d'espanyola que no pot en ella. I de la manera que l'heu vestit, espanyola, i això, jo no puc dur-la a l'escola de la manera que va. Que en seguida diran que és una espanyola, i li diran espanyola de merda, m'ho diuen igual, però, bueno. I jo veia que aquesta dona tenia interès en que jo sigui, i me diu, com te diuen? A veure. I jo dic, ara li preguntaré a ma mare. I me n'ania a ma mare que feia la plonxa, no sé com se diu, els plats, ella llavava els plats. Jo dic, ara com me diuen, mare? Diu, Esmaltina, com te posàrem, ara ja està, tot això era perquè no mos trobem. Nosaltres no hem estat expulsats, ells Nieves Campos i els altres, nosaltres no. Ara te diuen Esmaltina, el teu nom, i jo més ufana, vaig, jo dic, a mi me diuen Esmaltina. Com? Com te diuen? Jo dic, Esmaltina. Així no és veritat. Me diu, com? Esma? Diu, això és molt lleig. I molt espanyol. Això ni pensar-ho. Això ni pensar-ho. Tu no pots dir-te espanyol. I per què? I dic jo ho trobava bonico. I me diu, per què no? Perquè això és molt espanyol i no. Ton pare m'ha dit que teníeu camps de taronges. Doncs te van a dir Clementina. Clementina és una taronxeta i te va molt bé, i això és molt francès. Ara te diuen Clementina. Com això d'Esmaltina, ho olvides per complet. Jo dic, ja va, altra volta que tingueu. Jo dic, doncs així fan com allà. Ja no tinc que dir més Martina. I tots els diplomes, tota la meva escolaritat, tot és Clementino Chassin. Clementino Chassin. Me diuen Clementino Chassin tots els puestos. I me feu grandeta i tot això, ja tenia 16 anys i 17, i ja començava jo a ser una doneta i tot això, i coneguia el meu home, i bé, ahir no anava marcat que jo era espanyola, i me diuen, i tu de d'on eres? Jo diia, del Xers. Del Xers? Ah, sí. I on vivies? En tal puesto, en Mussau. I què feien? I els teus pares què feien? Jo dic, tenien una masia i estàvem amb els meus abuelos i estàvem treballant en la masia. I què teníeu? Jo dic, cabres i com se diu, vaques i
me ho inventava jo, m'inventava una vida de francesa allí, perquè no digueren, pues esta és espanyola, perquè enseguida que diguis espanyola, pues espanyola de merda. Ves a la teua terra, que així que vens a menjar el pa dels francesos, ves-te'n a la teua terra. I jo dia, pues sí, això de ser espanyola serà una cosa molt lletja. Però no ho trobava jo una cosa tan lletja, puesto que jo me'n recordava d'ací. I mon pare, que era el meu confident, li dic, per què me diuen a mi espanyola de merda? Tu creus que això està bé? I el pare me diu, tu no eres espanyola de merda. Eres espanyola i punto. I tens que estar orgullosa de ser espanyola. Igual que ells són orgullosos de ser francesos. Això no t'ho cregues, de res. I jo pues, me fio forta. Jo dic que el primer que me diga espanyola me la paga. I en l'escola... I quan notareu que ja, diguem, estem integrats, ja estem integrats realment? Mai, els pares mai. Mai? Perquè la mare aprengué el francès, però mal. Com un de Madrid que vol parlar valencià. Una cosa així. Se li veia en seguida que era estrangera i en seguida li diuen i vostè de quin país és? Espanyola. Ah, bé. No, molt mal. Jo volia ser mestra, ho hauràs llegit. I jo el que volia era sobresaliente tot el que podia. I anàrem quan passi el brevet, que el brevet ara és com el batxillerato d'ara. El brevet, si feis faltes en faltes d'ortografia, te rechazaven. Te rechazaven. I jo tenia les notes, que les tinc encara, les guarde, bones, molt bones. I jo estava segura que, puesto que molt bé ho feia en l'escola i tot això, podia ser mestra. I ma mare em deia, sí, tu tens que treballar molt bé i després, si n'anirem al poble, ells volien sempre tornar al poble, pobrets. I me deia, i tu aniràs i li aprendràs el francès a les xiquetes del poble. I jo més contenta. I anem a l'escola, que era l'escola per ser mestra. I vaig amb ma mare, i ma mare parlava. I en seguida la directora deia, vostè de quin país és? Espanyols. Jo digui, soc espanyola, però vaig a naturalitzar-me. Li digui jo. I digui, ah sí, però tu no pots ser mestra així. Perquè els teus pares, perquè quan a la guerra, com mon pare havia fet la resistència, després li donaren la nacionalitat francesa, si ells volien, i de residents privilegiats. I mon pare deia, no, jo vull tornar al meu poble. No vull quedar a la nacionalitat francesa. Jo soc espanyol i me quedo espanyol. Si ells s'havien naturalitzat, jo quasi ja era mig. Nacionalitzat. Quasi mig. Tenia que nacionalitzar, però no. I aquella dona ens digui, no, vostè no pot, aunque se nacionalitzi ara, i no està la cosa molt segura, no és tan fàcil com tu creus, me digué, de nacionalitzar-te. Si vols nacionalitzar, tu demana-ho, però no està la cosa molt segura. I a més, si te nacionalitzes, per ser mestra en França, tenies que haver-te nacionalitzat fa 7 anys. I per l'Algèria, que entonces l'Algèria era francesa, Alger. 5 anys. Com que no pots ser mestra. Jo suis désolée. Désolée vol dir... Però no vas ser mestra, però què professió tingueres? No vaig ser mestra i entonces jo li dic a ma mare, tu no estigues a pesar, que això és igual, no seré mestra, és igual. Doncs jo ara vaig i faig oposicions a l'Ajuntament i me col·loco a l'Ajuntament. Vaig a l'Ajuntament. Vostè de quina nacionalitat és? Espanyol. Així en l'Ajuntament francès, si no, no. Després vaig a Correus i dic, ai, doncs aniré a Correus, que és una societat en França gran. Correus està molt bé. I pots pujar. I me diguen, però vostè on ha nascut? En Espanya, a Montserrat. Així, francesos. I entonces m'enterí que hi havia una escola, que se diu l'École Pigier, que formava el secretariat. Saber tocar dactilografia, que els ordinadors no existia, tot això no existia. Mecanografia. Mecanografia i l'esteno, o per
te dictaven, per exemple, una carta en esteno, i això se té que aprendre, que és per... Sí, els signes. Els signes, ara no val per res, però entonces sí. El esteno, la dactilografía, la contabilidad, lo de les finances, tot. I ho agarré tot. Entonces ma mare vingué, però ahir pagaves. I això era una escola que se feia en 3 anys. I com teníem que pagar, i nosaltres érem molt pobrets allí. El pare treballava i li donaven 90 francos, 90 per mes. Era una misèria. Entonces, pues, no podíem pagar. Però mitjant poquet, un any pogueren. I jo ania a la directora d'aquesta escola i li digui, mire, els meus pares estan en mala situació. Si jo, més a pressa, puc fer tot el que se fa en 3 anys, si jo puc fer-ho en un any, vostè me dona permís de passar els exàmens? I li feu gràcia. I diu, tu te creus que en un any faràs el que fem en 3 anys? Però si vostè m'ha donat el permís de provar, i me digui, pues sí, te'l doné. I en un any ho vaig treure tot. Ho vaig treure. I jo, contenta. I en seguida, primer anar a treballar sense pagar-me, per tindre les referències. Perquè en seguida, quines referències tens? A on has treballat? Pues en tal puesto. I era, en fi, una societat. I així, i un dia vingué una que havia estat en el liceu amb mi i mos coneixíem, una amigueta, vingué i me digué, jo treballé en una societat que se diu l'Estrela del Migdia. El migdia vol dir del sud. El migdia, en França, quan te diuen jo visc en el migdia, vol dir jo visc en el sud de França. I així també podem dir. No, perquè així ho he dit jo el migdia i no ho coneixem. El migdia què és? El migdia, les xiquetes de guardo les feia riure. Sí, s'ha gastat. Ho sabeu, per ara no ho dic, jo dic al sud, ja està. I me diu, el director del sud vol veure, d'allí de l'Estrella del Sud, vol veure perquè ha anat a l'escola Piget, a l'escola on jo estava, i li ha dit la directora de l'escola que te contacti a tu, que vol veure si li agrades, vens a treballar amb nosaltres. Jo dic, sí, doncs que bé. I me diu, pues demà, i tu vens demà, i tu ja veuràs, és molt roïn, això sí, però tu no li facis cas, que potser t'agarra. I jo li he dit que tu a l'escola anaves molt bé i tenies... encara no s'ha mort, encara té la meva edat. I a aquest home, i el primer que me pregunta, vostè de quina nacionalitat és? Jo parlava el francès com el parlo ara, que no tinc ningú acento. Jo dic, nacionalitat, venia ja, que no t'ha contat, que ja m'havia nacionalitzat, ja m'havia nacionalitat francesa. Perquè ma mare treballava en casa d'un diputat que era socialista i aquest diputat, ma mare li digué, la meva xiqueta vol nacionalitzar-se perquè és que no la volen en ningú puesto. I això li ho va explicar, diu, jo ho faré, i entonces a mi m'he nacionalitzat. I entonces és quan me llevaren el nom de Clementina, perquè me digué, com te diuen? Jo dic, ai, altra volta. Ara me diuen Clementina, però jo no vull dir-me Clementina, perquè els xiquets se rien, me diuen Clementina, Titina, se rien de mi. I no volia, jo ja era grandeta i no volia que se rigueren. I entonces jo li digui a aquest diputat, que mos feu una gràcia molt gran, jo no vull dir-me Clementina, que això no és el meu nom, me l'han posat. I tu com te diuen? Jo dic, a mi me diuen Esmaltina. I diu, és que Esmaltina... Jo dic, però jo me puc dir Esmaltina, ara la guerra s'ha acabat i tot s'ha acabat. Sí, però és que és un nom un poc espanyol. Doncs mira, direm que te diuen Clementina, Esmaltina, Clementina, i que el nom usual és Esmaltina. Jo dic, no, mira, puesto que puc canviar-me de nom, ara vull jo que me digui Martina, perquè Martina és un nom molt francès. Puesto que volen ficar-me noms francesos i Esmaltina, pues
Martina, i així me ficaren. I digué, pues no te preocupes, anem a posar Clementina, Esmaltina, Clementina, Martina. Nombre usual, Martina. I hasta la Seguretat Social, encara quan jo poso Martina, si se m'olvida de posar Esmaltina, va. Perquè a primeries, com tota l'escolaritat i tot, doncs me posaven en Martina, i va bé. I Martina és molt francès, i bé. I què me preguntaves, que se me'n recorda? No te preguntaria res, no, que estem escoltant aquesta història, la teva història, que és un drama, però també és una història de superació. De superació, sí. Però conta'ns un poquet més de... M'havies dit al començament que ton pare mor a França, sense tornar a Espanya. Sí. En quin any va ser? En el 70. Ah, en el 70. Però vosaltres sí que heu vingut a Espanya. Nosaltres hem vingut. Sí que heu vingut, no? Primer vingué ma mare i el meu germà, però jo ja era casat i el meu home no volia vindre a Espanya, perquè allí no li ho perdone, perquè és que allí anaven els espanyols com gitanos. I que no tenia... anaven com gitanos, perquè en França... Però això sí al començament, no? No. Antes de la guerra, i antes de la guerra civil així hi havia molta fam. Se té que reconèixer que hi havia molta fam. I França estava 50 anys d'adelant per rapport a Espanya. I era així la cosa. I la gent, molts que se morien de fam, pagaven a un passador, se venien a França i treballaven allí. I se'n venien en tot el més vell que tenien, perquè el bonico ho aguardaven per quan tornaren a anar a les poblacions i a tot això, el que se faci. I els espanyols tenien molt mala reputació. El meu home era d'una família que eren els més rics del poblet aquell. I només tenien criats que espanyols. Per les vendímies, espanyols. Figura't quan el fill li digué que el fill estudiava en Carcassona i volia ser... Ell volia ser professor i després canviar, quan ens coneguérem, canviar i se feu ingeniero, perquè li agradava molt. Ell volia ser professor de matemàtiques i després d'ingeniero. I quan li digué a sa mare que anava a casar-se en una espanyola i que li anava a presentar-me, mira, ell havia tingut una nòvia d'allí del poblet que les cases se tocaven, saps? I tu saps que els camps se toquen, quan les cases se toquen, els camps i les vinyes se toquen. I aquella dona era molt garbosa, aquella xica, encara és. Era molt... bé, guapa no, però garbosa. I tenia la casa i tot això. Però s'havien emparat. I entonces ell me conegué en Carcassona que estava estudiant per professor de matemàtiques. I li diu a sa mare que volia casar-se amb mi i anava a presentar-me. I que jo era espanyola, però espanyola de quan i com, però que estava naturalitzat. Bé, però espanyola? Tu t'ho has pensat bé, xica? Sí, és ella la que volia. Però els pares, com estan així, tindran alguna cosa. Els pares no tenen un xavo. Així. I com és? Ensenya-me-la. I li ensenya. I veu que jo era així. Jo pesava, quan ens casàrem, pesava 37 quilos. Estava així. Primeta, però jo li agradava al meu home i no era l'únic. Jo agradava als xiquets, aunque estava primeta, o la simpatia, o en fi, bé. I a més que no dia ella espanyola, jo no dia ningú que era espanyola, però el meu home ho sabia. Li tens que dir que jo soc espanyola i que els pares són espanyols. I anàrem allí. Tu compres que aquella garbosa i en diners i la casa tocant i els camps tocant i les vinyes, s'enfada en ella i ve l'espanyola, aixina, 37 quilos, i aixina, de xicoteta, ara que portava tacons aixina, perquè el meu home no és alt com tu, però feia 1,70 m i pico, 74, crec que feia. I, bueno, no me volia ni fregida ni crua. Però això t'ha vinculat, ho estàs contant perquè t'he preguntat que tu i ta mare veniu, no? Ta mare i el teu germà veniu primer a Montserrat. Sí, i nosaltres, jo ja era casat. Jo ja era casat i tenia les dos tiquetes. Sí, però ton pare no podia vindre encara. I mon pare no podia vindre. No podia vindre, i mon pare.
però vingué ma mare i com jo... I això quin any seria, als anys 60? 60 per allí, 60, perquè era antes que se n'anara... Espera, era antes que se n'anara perquè se n'anara a la guerra de I és la primera volta que veniu així al poble? La primera volta. I la mare vingué en el meu germà. I jo vinc al plor, perquè se pararen allí en Carcassona, en el poblet del meu home, se pararen allí per fer, perquè estàvem en París, nosaltres vivíem en París, hem estat 45 anys en París, perquè al meu home el destinaren a París, a la Casa de la Ràdio Televisió, i teníem que viure en París. En París mateixa no, a les afores, que són els poblets, com així. I vivíem allí. I entonces pues teníem que anar de París a Montserrat, que són 1.500 quilòmetres o més. I se pararen allí, el meu germà, la meva cunyà, els xiquets, i se n'anaven. El meu germà, la meva cunyà, els xiquets, i encara me dóna ganes de plorar, saps? I ma mare. Però com el meu home no volia vindre, doncs jo no volia vindre al poble sense el meu home, perquè jo me'n recordava que així eren tots el meu home i me'n recordava de com vivien així. I per ta mare seria una alegria molt gran tornar a Montserrat. I tiraren coets i tot en el carrer de València quan ma mare. I anar a sa casa, a casa de la tia Roseta, que ells quan se n'anaren darrere la serra pues se cobijaren que era també sa mare, la tia Roseta. La meva abuela era igual de ma mare, i ells se n'anaren darrere la serra, varen vendre tot, això és una altra història, però varen vendre tota la casa, desferen tota la casa, varen vendre les finestres, l'estructura, ho varen vendre tot, perquè el préstamo que havia fet mon pare no estava acabat de pagar, i per poder-ho pagar, ho varen vendre tot i només quedà que les pedres, i les pedres, els del poble vingueren i les acabaven. Però tu dos vingueres després, també? Jo vingui després. Però també als anys 60? No, jo vingui 2 anys després. 2 anys vingué el meu germà i la família... I quan tu vens així per primera volta, al poble després que tornes? Ai, quan vingui així era una alegria, no se pot explicar, una alegria molt... Reconegueres el poble en seguida? Reconegué el poble... Els carrers, això ho reconegueres? Tots els carrers no, però jo tenia recuerdos precisos i sabia, i així no estàvem, Així no estàvem. No, esta casa no la... Esta casa no la... Tu la compres, Jo la compré després. Però no reconec... Algun recuerdos tenies? I veníem a cases familiars, i jo veia que n'hi havia de familiars que ens recibien els braços oberts i altres un poquet retraguts, saps? No estaven... En fi, així no. Però molts familiars ens recibien molt bé i veníem a cases familiars i no teníem res així. I jo, de veure el poble, però jo dia, ahí a la replaceta on estàvem parint, ahí hi havia una font, així. Sí, la font. Ahí hi havia una font. Hi havia una font, i estic segura. I me diuen, estàs segura? Ho feien adrede. I jo dic, sí, hi havia una font. Però te'n recordes el meu cosí Vicentet, que en paz descanse, me deia, tu, lo que no te'n recordes i lo que te diguen no te cregues res de ningú. Jo te diré si és veritat o no. No vaig a enamorar-te per res. Tu sí, perquè el pare, antes d'anar-me'n, me digui, tu quan vaig al poble parles en tots. Tu no saps res de res. Tu de guerres no saps res. I parles en tots. Que siguen republicans, que siguen del costat de dreta, això tu no agarres cartes de res. És la teua terra i és això el que tens que mirar. I sempre ho he fet així, sempre. Jo no he mirat, el primer any, quan vinguérem, el dia de la professor oficial, entren les dames i nosaltres estàvem en la plaça de l'Iglésia, i a veure com era. Jo ho trobava molt bonic, tot això no ho havia vist, i una dona, no sé qui és, una dona així em digui, ai, com li sembles a ta mare? Jo dic, ah, no, a ma mare gens, jo li sembla a mon pare, i aquella, sí. Ja veus com és, entonces, bueno, la gent així estava encara, Franco era una... Però vosaltres, Franco, ja està. Molt bé, i Esmaltina? I una alegria grandíssima.
I volia anar en la mare, volguérem anar a la serra, clar. Ah, a veure la caseta, a veure on estava la caseta, clar. Clar. I no hi havia res, però on estava la caseta no havien plantat arbres. Ho havien respetat? Ho havien respetat. Bé. I havien respetat on estava la caseta. I la mare d'anar allí i de contar-me coses, veus, així estava sola, isqué plena de grans. I isqué una al·lèrgia, del desgust de veure el que era i el que... Però després li passa, anàrem al metge i tot això, i això com va passar? Doncs no ho sabem. No anàvem a contar que era de veure la caseta de la serra, que ja no hi havia caseta, estaven els tarongers. I allí la mare me contava si estava sol, allò. I a mi me feia, no sé com dir-te, alegria, molta alegria, molta alegria. I jo dia, i a l'anar allí, jo dic, la casa estava així, i com era la casa, jo li dic a la mare, mira, ara te dic jo com era la casa dins. I la mare se posa a plorar, jo me'n recordava de tota la casa. I jo dic, i així a la revolta, quan vingueren les tropes de Franco a per l'abuelo, que vingueren a per mon pare, com no els trobaren, agarraren a l'abuelo, els posaren i se n'anà entre dos gendarmes, dos policies. Dos militars serien. Dos militars. Jo veia els fusils i me feia molta por. I l'abuelo se sonría para donar-nos ànimo. I l'abuela pura, que sempre plorava, vinga el plor! Jo diria, esta dona, bueno, trobava que no tenia ànimo, que de plorar no guanyava res. Jo diria, no plores tant, perquè estos se riuran de vosaltres. No plores tant, i encara plorava més quan jo li dia això, perquè com era xicoteta. I mos quedàrem l'abuela pura i jo a la porta. I el m'abuelo mos feu així, en els braços. Que ànimo, que anava a tornar, ja torne. I se l'endugueren i estigué així tancat, però ell no sabia on estava el pare i la mare, i després el soltaren. I això. I jo me'n recordava que a la revolta l'abuelo me feu així, i ja no el torni a veure. I el dia antes que es morí l'abuelo así, en mi caso, en casa de ma mare, pues l'últim dia. I li dic a ma mare, agarra la xiqueta i aneu-se'n lluny, Helena, no estigueu així, que esteu en el foc, aneu-se'n, m'abuelo. I l'última volta que el vaig veure, i m'acaricià així, és matineta, filleta, l'abuelo ja no el veuràs. I la veritat que no el vaig veure, clar. I ton pare mor a França, ell deixa... Vols deixar dir... Perdona, que de portes m'embotoni un poc, però no res, això. Vols deixar dir que ell tenia que tornar encara perquè tornar després, o sigui, les restes, les despulles mortals, les dugueu així després. Soc jo. Però ho digué ell, en vida ho digué no. No, i li ho digui jo, perquè jo veia que ell no havia volgut ser francès, volia tornar al poble i només parlava que del poble. Morir diguent-me coses del poble. Jo sabia que anava a morir-se perquè el metge ja m'ho havia dit i que operant li donarien una mort més confortable. I l'operaren, però jo sabia que anava a morir-se. I fins a l'últim moment me parlava del poble. I la infermera li digui, vostè de quina nacionalitat? Jo valencià, vostè coneix València? Estava morint-se. Així, el pare, el poble. I quan vingué la mare, que van ser 2 anys antes, així feren una festa i tot molt bé, i ja t'he dit que tiraren coets i tot. I el que denuncià el pare i vingué a acompanyar la tropa a que agarraren a mon pare Calle Bonaire, venien tots, i tots, la mare dia, i tu de quina família eres, xiquet? I ell dia, de tal família. Però ja era l'altra generació i la mare no sabia, moltes voltes el coneixia, tu eres fill del tio no sé què, tu fill... I això me vingué a saludar a ma mare. I li digué, la tia Helena a mi no me coneixerà. I la mare, això m'ho va contar ma mare. I la mare se quedà i digué, sí fill, sí, a tu te conec molt bé. I fins que me muiga
te coneixeré. Tu i jo ho sabem molt bé, veritat? I que sí. Plegar-se i se'n anar. Se feu tot roig i els altres, què passa? I ma mare digué, res, ale, no vos, res, no passa res. Ella ho sap, jo també, i no vull contar res. Perquè no han volgut mai, ho ha contat jo, ha volgut contar jo. Però per què volgueres contar-ho, Martina? Per què te sorgit Perquè quan morí el pare, escriure el llibre? Quan morí mon pare en el 70, ell parlant fins a l'últim moment, parlant del poble i no podia vindre, això se me queda molt gravat, molt gravat. I entonces jo li digui a la mare, quan tu te mulles, al pare i a tu, si jo puc, te duré al poble. I la mare va abraçar i me digué, ai, Esmeralda, això no podràs, que això costa molt car i no podràs. I no li demanaré un cèntim al meu home, jo no vull que pague res, ho pagaré jo tot i vos duré al poble. Seria massa bonico. No, aixina. I aixina, això, i la mare falta als 26 anys del pare, després, al 95. Escrigueres el llibre primer en francès, no? Jo escrigui el llibre perquè els meus netets, ne tinc 5, i les filles s'han criat en seda i terciopelo. El pare ingeniero de televisió, tu com saps que estàvem molt bé i teníem el que necessitàvem. I les xiquetes, pues, el que necessitaven. I allí el poblet, el més ric del poble, Monsieur Guixou, jo soc Madame Guixou. Ja sabeu, no és... I tot així. Jo dia, aquestes xiquetes no saben el que és sofrir i jo les havia contat moltes coses. I a voltes dient tonteries. Jo dia, això no ho digueu. Només té... Quan un dia, no me'n recordo quina xiqueta dia, només té que anar-se'n al seu terra. Jo dic, això no ho digues, sobretot davant de la mare. Això no ho digues. I per què? Que no se donen compte, la gent no se dona compte d'això, el sofriment que és. I jo dic, no, això jo ho tinc a escriure perquè sàpien les meves filles primer, els gendres, perquè els gendres, la Guerra Civil d'Espanya, tu saps, el meu home, jo dic, tu de la Guerra Civil d'Espanya saps alguna cosa? Diu, quina Guerra Civil? Jo dic, una guerra que ha hagut en Espanya, civil, ho saps? Tu que has anat tants anys a l'escola no saps de la Guerra Civil? No vos ho han dit? No. Diu, i què te fa a tu la Guerra Civil? I entonces li ho expliqui. I dic, me fa, i conti coses, sí. I jo dic, pues, les filles, els gendres i els xiquets, que ne tinc 5 i el major ja té 30 anys, i el major s'interessava molt, i me deia, i tu com és que eres espanyola i vols ser espanyola? Eres molt orgullosa? Vols ser espanyola? No eres francesa? No t'has fet francesa? Jo dic, sí, però el cor el tinc espanyol. I el pare, mon pare s'ha mort sense veure la seva terra i en molta pena, i això se m'ha quedat allí, i jo sóc espanyola. I dic, pues, i per què no ho escrius? I ho sabrem tot, perquè jo li contava cosetes, però la germana, que és abogada, ara ja ha tret això de nou, i li deia, mira, els deberes no els has fet, i estan contant de cuentos, i tu, perquè te contes cuentos bé, però vés a fer els deberes. A l'altra germaneta que era xicotet, perquè ella era sempre sobresalent. Jo dic, veus, el major te demana això, i me deia, no li facis cas, tu escriu, i així no ho sabrem, perquè me contes cosetes, però no vas al fondo. Jo dic, pues sí que l'escriurà l'abuela, però de moment no podia, jo treballava i no podia. I després, com me jubili, jo dic, pues ara que tinc temps, allí en la masia del meu home, en el poblet, allí tinc molt de quartos n'hi ha en aquella masia, 10. I jo dic, així que estic bé i estic tranquil·la, i agarri un quaderno i ho fiu així. I allí hi havia un francès que era professor de l'universitat, digueu, la facultat. Sí, era així. I fèrem amistat i jo me dia, però tu que eres en Espanya, i me dia, tens que escriure-ho, perquè això està molt interessant, és històric.
i escriu. Jo dic, ja has començat? Pues a veure, jo t'ho llegiré, a veure, però en un quaderno, pues dóna-me-ho. I va llegir lo primer i me digui, pues està molt ben escrit. Molt interessant. Sí, interessant, i ho escrius molt bé. Continua, continue. I jo vaig seguir. Me va donar, i això me va donar, perquè son pare era metge i va ser metge en Argelès, en el camp d'Argelès. I sabia ell, per son pare, que se morien 30 cada dia i que sí que aquests xicotets se moriren molts, perquè ell era metge però no li donaven medicines pels espanyols, perquè li diuen que les medicines eren pels francesos. I sabia que havien passat molt. I s'interessava per això, aquest home, i me donava a mi ànimo. Jo dic, ai, pues si el troba bé, entonces el faré per xiquets, i me digué, pues tu ho poses i quan te n'aniràs, ho tindran i sabran d'on venen, i ara que aneu a Espanya i tot això, sabran la seva història. Per això ho vaig fer. I un any que estava així, perquè jo venia, quan els duia, per mi me donava molta alegria. Jo no plorí ni una llàgrima, perquè quan plores és que ja estàs millor. Quan tens molta pena, no plores. En fi, segons les persones. Jo veig pel·lícules i se mor fan així, i això, jo dic, aquestes persones no tenen pena. I quan venia així jo tenia molta pena, perquè portava a mon pare i a ma mare, i tenia molta pena de ma mare. Ma mare era l'últim pilar de la meva infància. Jo parlava amb ella de la infància, del pare i de tot això. I era l'últim pilar. Quan se n'anà ma mare ja no tenia pilars, perquè allà, en el meu home, parlem francès, mitgem francès, pensem francès, respirem francès i ja està. I en la mare jo parlava encara en valencià i això em va donar. Per això me preguntaves que quan venia així era una alegria indescriptible. Molt bé. Doncs anem a acabar ja l'entrevista. M'agradaria que ens digueres què t'ha suposat per a tu l'experiència d'escriure el llibre, donar-lo a conèixer. Lo que voldria dir-te, antes d'acabar, és que si vaig fer el llibre és per José María. Per això que te dia que jo venia així i quan s'enterraven així tot això, i un any estàvem en el cementeri i jo venia per Tots Sants. I això ho vull dir perquè sempre me'n recordaré que és per ell. El José María era l'alcalde. Era alcalde d'ara. I era alcalde entonces, després no ha sigut, però ara ha tornat. I estava en el cementeri. I vingué a saludar-me, me diu, ai, estàs així, Martina, i sabia. I me digué, és una pena, Martina, que el que vos passa, perquè jo ho sé per els pares, que m'ho han contat, que el que vos passa no ho hagis contat. Tu li ho contes a una persona que sàpiga escriure, per exemple a una professora, i jo te la faré conèixer, tu li ho contes i ella li ho escriurà. Jo dic, però si jo ja ho he escrit, ai, com? Ho has escrit? Ho tenies en francès, ho tenies escrit en francès. I diu, però a on ho tens? Jo dic, jo ho tenia en un quaderno, però ara ho ha passat a l'ordinador. El tens en l'ordinador? Envia-me-lo. Quan estiguis en França me l'envies. Li ho enviï quan arribi a casa i serà el meu home. Ara per què necessiten saber coses així? Si tu, per què has contat tantes coses? Això per si que ets bé, però aquella que no li importa això. Però li ho enviï. I en seguida me contesta, anem a editar el teu llibre. Quan tornes, editem el... I és per ell, i diu, jo ho agarré tot a la nostra costa. I jo li digui, doncs jo vos ho dono tot. Tots els beneficis pel Partit Socialista. Així n'ha passat. I així n'ha publicat. I així n'ha publicat. Sempre ja me pot fer, no importa què, José María, però per mi serà sempre José María el que m'ha ajudat. Bé, i digui, no, Martina, aquest llibre està molt ben fet i l'editem i anem a traduir-lo en castellà. I així n'ha passat. Però no s'ha quedat així soles, perquè tu has tingut... L'ha publicat també en francès... No, però jo no he anat a un editor encara.
aniré, no he tingut temps. Si no me muic aniré a un editor francès. A veure, l'enviaré i si li agrada. L'heu llegit en instituts? En els instituts, molt. Ara, el 16 de juny, tinc un cafè literari, i hi ha moltes persones convidades i això, i és el director del museu del record dels refugiats, dels que moriren per els nazis i dels refugiats que passaren i tot això, les penes que passaren, ara ens demanen perdó i ens diuen que ho farem molt mal. Però tot està perdonat, perquè ells tenien por, tanta gent, ens tenien por. I ara en França té molta tira, més que així, veus? Perquè així encara queda molt arraigat lo de la guerra. Això és un sentiment que jo ho veig sempre, queda molt arraigat. Per això jo quan vaig així a les escoles trate de ser... Més comedida, no? Sí, no dir, no, cada un i tots estan perdonats. Aquell xiquet que em digui, pues jo m'haver aplicat. No. Molt bé. Pues, alguna cosa més que vulguis afegir? No, vull afegir que és per José María, que per això que s'edita el llibre. I me dona ànimo i ara perquè no ha tingut temps, però l'editaré en França. Pues espero que hagis estat a gust, no? Molta gust. I tu me'n recordes que me digueres que llegires el llibre i estaves el dia que farem la festa. I me'n recordo que me digueres enhorabuena. I jo dic, enhorabuena, pues sabe dir felicitació. Molt bé, d'acord. I me digueren que tu també escrius llibres i ahir ne tinc 4 que han comprat els teus per la família, per dedicar-los. Molt bé, me pareix molt bé, Martina. Pues gràcies. Moltes gràcies a vostè. Pues és una entrevista que hem fet en la televisió local i que esperem que fer-ne més també en altres persones, altres personatges i que la gent del poble que se sàpien les històries del poble, les coses del poble. És històric del poble i el que vulgui saber com passar, doncs ho pot veure. Pues moltes gràcies. Gràcies a vostè.